Tenemos un corazón grande donde caben 1000 banderas. Perquè Catalunya és la meva terra. España es mi país en Europa sin fronteras. Estamos hartos de la misma canción. ¡Farts! De corruptos que nos roben. Ahora sí, salimos a las calles. Ahora sí, un cambio de mitad. Ahora sí, una mujer valiente. Putarem. Ara sí. Putarem. Ara sí, Ciutadans. No parlis, no cantis, no imprimeixis, no et defensis, no piulis, no mengis, no baixis al carrer, no pengis coses al balcó, no fumis, no beguis, no piquis cassoles, no follis, no respiris, no vagis de groc, no vagis de blau, no vagis de verd, no vagis de rosa, no vagis amb roba. No era un referèndum, no serà un país millor. No diguis president Puigdemont. Parla, canta, imprimeix, defensa, piula, menja, baixa al carrer, penja coses al balcó, fuma, beu, pica cassoles, folla, respira, ves de groc, ves de blau, ves de verd, ves de rosa, ves amb roba, si us plau. Ves a un referèndum i serà un país millor. Puigdemont, el nostre president. Sì alla violenza, sì alla repressione, sì al fascismo, sì alla porra, sì al 155, sì a Spagna, sì a Albiol. Vota al PP, perquè nosaltres tenim tot ho que us han tret. Sí, al PP. The New Fragrance. Des de la CUP estem disposats a, des de la unilateralitat, assolir una república lliure, sense reggaeton ni trap. En canvi, canviarem l'himne dels segadors per l'última de Zoo, anunciarem el Davo com a pròxim esport olímpic i reformarem el sistema educatiu, fent al cau un ensenyament obligatori. I no cal dir que al nou país copaire tota droga estarà legalitzada, així que, a què espereu? Vota la CUP, per una Catalunya més perrufla. Allah, Anakin!